Jo sóc Pilar Cervero Cervero. Vaig aquí en el 21. Que en febrer faré el 100. I ja està. Quin dia va néixer vostè i a on va néixer? El 17, al poble, en Montserrat. El 17 de febrer. Pilar, vostè a on vivia? El carrer Sant Antoni. Ahir puges per ací, per el semàfor amunt, després gires per la farmàcia, on està la farmàcia. Jo era la xicoteta de totes, perquè érem tres germanes i un xic. Tots han mort, s'ha quedat jo. La més inútil ha quedat, perquè em criava doncs, molt primeta i era la xicoteta i me tenien així a... I son pare, quin ofici tenia, son pare? Un pare era llaurador. Teníem terres, el meu germà i ell pues, anaven a això, anaven al camp i tot. A mi també m'hi tocava anar, saps? El temps de les garrofes i tot això, pues, jo anava. Així anava a jornal i això, que moltes xiques anaven al raïm i a tot això, jo no anava. O sigui, perquè era la més xicoteta o jo què sé, no ho sé, no anava. Pa casa, sí. Ell criava horta, però pa casa. Ni tarongers, ni tot això, entonces no n'hi havia tants com ara n'hi ha. I només teníem... El campet que hi havia era pa, pues, criava de tot. Grilles, cebes, tot pa casa. De, llum? Llum elèctrica? Ui, molt... Sí que n'hi havia, però molt poc igual. Era molt poqueta, pues una pereta, una bombilla així una xicoteta i a la quinza. Ni per el carrer quasi tampoc. Era fosc. Me recordo el carrer on vivia jo, de la una font que hi havia, ahir on està... No sé què és això, Encarna. Què és el que hi ha ahir? No sé. La font de Bussetil. Pues la casa de Bussetil, sí. Pues ahir hi havia una font i ala, i d'ahí anàvem totes a carregar. Caia poqueta, fèiem una cola de canters que quasi res, mentre pues, xuàvem allí o fèiem el que fora, però ni hau hi ha a 15 anys. Fèiem ja això de nit, omplir-se-ho tot, i així al Sant de Maia tenim avió per casa, però no és que teníem la aixeta com ara ni res de tot això. Se patia molt, el que passa entonces, quan no hi ha altra cosa, pues no ho notaves. I era, pues, mira, se l'havien petat això. Ahir hi havia una font, ahir on estem dient. I ahir s'armava perquè en caia un filet així, i si de nit no t'amplies, potser una xarra gran, uns trastos, pues els endemà havies de passar el dia en la font. I els endemà pues, estàs lliure d'això, igual que en el llevador. D'ahir passava a un abrevador. L'àvia, per una sequeta xiconina, passava a un abrevador que anaven a veure els animals quan venia de treballar. I després, d'ahir passava a un llevador, que on està la Casa de la Cultura, això era un llevador. I hi havia un encarregat de nit, quan acabaven de netejar, ai, de llevar i tot això, les dones a poca nit el netejava i per la nit s'amplia. Passava de la font a l'abrevador i de l'abrevador al llevador. I estàvem, doncs, de nit, de matí era, si no anaves pronte, perquè ma mare era deliriosa en això, feia, quan vagis ja replicaràs tots els això. Xica, ves, ja està, pilles l'auia neteta, la primera, i mos feia els arados de val per anar al llavor a rentar la roba. I molts atrasos, perquè ara la que viu així de tants anys i pensa tot allò, dius, xa, mira, i se feien, estaven contentes, estaven... perquè no teníem altra cosa. Però ara, quan més hi té, més vol. Se'n recorda el dia que arribà la primera ràdio, la gent que tenia les primeres ràdios? Ui, jo encara el tinc ahir. No va, era així, no.
però no va perquè se'l va fer el tio Minguet, un home que vivia així propet, que era electricista, i se'l va fer al meu sogre. I del meu sogre el passió, me'l donaven per mi. Però és un moble que és bonico, perquè està bonico, i el tinc quasi dins, el quarto este tercer, damunt d'una còmoda, i ho sentien molt bé. Jo me'n recordo que el posava ahí dins, després de casar que me'n vingui així, i pues jo sol ballava i feia el que... perquè m'agradava. Ara ja no va, perquè, però és un moble bonico i no vull. Que... primer se l'endugué la meva filla a Barcelona i el tingué allí, en una tauleta aixina. I, però després, quan la... volien fer-se el pis o totes aquestes coses, això, diu, mare, la ràdio se l'endurà a casa i pues el tindré allí. No es canava ni res, però m'agrada tindre-lo. Jo cantarrutxava algo, però no me'n recordo de la cançoneta. Cantarrutxava. Ma mare no. Ma mare mai. Perquè ha tingut sempre un dol, un altre, sempre ha sigut això, i ella ha sigut d'una manera que no li deia això. En mi sempre estava, no xilles, és a favor de no xillar, no cantes fort. Jo tinc xiqui xica. El meu fill està casat. La meva filla no, però ja té 63 anys. És la que està en Barcelona. I netes ne tinc xiqui xica, però tinc tres reves netes. Jo primer me posi a viure en el carrer Major, dalt de cal meu sogres, me feren un piso. Però després de casa la comprà el meu sogre i la meva cunyà s'havia de casar. Una germana que tenia el meu home només, que era xiqui xica. I se'n vinguérem així vosaltres, però sense cobrar-la ni res. El que hi havia, una caseta, no és que ferem ninguna gran. Després ja la tirarem a terra quan ja, i la ferem ja nova. Però el xiquet, jo me... que s'anàvem al cine i venia la meva amiga i em feia, va, que nunca no s'ha dormit. Jo dic, xica, calla. Després que s'adormia se n'anàvem al cine i me'l deixava. Tu dona compte, entonces. Me'l deixava. El meu home, el cine no li feia molt. I faria de viatgeig per veure si el xiquet estava dormint o estava desperta. El meu home passa una cosa, que no li agradava el cine. I, sin embargo, del musical era... oh, des del toc el musical a d'ell, pues, era de la Xunta, del musical. I ell portava, anava a Cifesa, anava a això, i s'encarregava de portar-les per la setmana. Cine, on estava? El cine, saps on estava? Allà on viu Adolfo i Enriqueta, enfront, un rinconet que feia aixina. Això era el cine vell. Hasta que feren el del musical, entonces el cine vell se tancà. I el portava un... això ho portava un tio d'un cunyat meu, de l'home d'una germana meva. I se quedava allà en ma casa, i allí, pues, tenien molt això en les pel·lícules i sabien totes i tot, fins que feren lo del musical i això se tancà. Als 9 anys es començàvem a anar a escola. Tu fica't, als 9 anys, que ara els 9 anys ja estan... ja van, Déu sap, de l'adelantatge i coses que van. Però als 9 anys es començàvem a anar. Però és que antes d'anar-te'n a escola, per lo menos ma mare ja me feia agranar el carrer i arruixar-lo, que era la costum. Carrer. I la casa, si podia fer-la, feia també la granava, perquè per allí entrava el carro, i eixia, i ho embrutava. Ho havies de fer tots els dies. Però això, lleig, saps el que t'ho vull dir? Però ho penses ara, diu, xica. Però mira, entonces no us donarem compte. I als 14 anys me'n vaig eixir d'escola. I ala, ja no vaig anar més.
Després ja, pues, jo volia, m'agradava cosir, venen a ensenyar-me a cosir, m'ho cosia tot, per altres no cosia, però m'ho cosia tot. Perquè venien així, ja una de Real, que era la Rosario, que era professora d'això, i la mare volia que estiguera en casa per fer, per atendre la d'ella i fer això i això. No, perquè un altre potser se n'hi d'escola i es posen a servir en un altre puesto, o van al camp, o van a això. Ella volia que estiguera en casa. A part d'això, jo me criava molt, molt sutilet, prima. No tenia gana de mitjar mai, quasi sempre estava de la gola, quasi. I ma mare, com era la més xicoteta, pues, perquè ma mare no es que morir molt d'això. Total, ara les veus i són, i tenia 84 anys quan morir. I mon pare 67, jovens. El que passa és que entonces paixien. Jo es veig ara en les fotos i dic, ai, pues el paix que en tinguen. I dic, collons, estan més vells que jo. Què li agradava més quan t'anava a escola? Què li agradava de l'escola? A mi? Sí. Jo, la història d'Espanya i tot això m'agradava. Això que li agradava? I el que m'agradava molt era dibuixar. I la gramàtica, la gramàtica no la... Història? No, què ho diré ara? Què vol dir? La literatura. Ah, l'ortografia o... No, escriure. Pues, m'agradava també molt, sí. Ja tinc aquí llibretes meues de quan anava, que l'altre dia buscant en aquesta caixa, que tinc això, jo dic, ai, si això és un cas meu. Pilar Cerveró, Pilar Cerveró, i pues això és un cas meu. De quan jo anava a escola, doncs en castellí. Es posàvem els xics a una banda i les xiques a l'altra, no és que estàvem així junts com ara. Però sí, doncs ens posava la mestra i ens posava de ver per casa i tot, eh? No és que això, ens posàvem de ver i tot això. Així un ratet al recreo, però en l'escola ens posàvem de tot, de gramàtica, geografia. A mi la geografia també m'agradava molt. Dels recreos en naixíem i era allí baix, perquè ara tot això està ja edificat, ja no se sap si era, perquè jo, si tu te t'ho veuràs, però jo vaig per el poble, que no vaig mai, però si una volta me porta el xiquet per en el cotxe, no el conec, no conec el poble, és que aquí vol el que ha augmentat, eh? És que no tens idea, jo per allà baix, jo me n'anava al camp a soles, a l'horteta, a collir algo, i dic, on està el camí que jo anava? Jo no veig el camí. Ha canviat tot tant. I... un dia ens n'anàrem totes les amigues, perquè érem, a part de les amigues, érem també, se n'ajuntàvem, xics i xiques, no cregues, que ja érem, pues sí, de què t'hi diríem? 15 o 16 anys tindríem això. I quan no sabien què fer, diu, pues toca anem-se'n allà a furtar albercocs. Un albercoquer que hi havia allà a la Canya Fanisquet, no te creus. Però és que el sant demà i no ho collirem ni feren res, tot això, però mos crien a l'Ajuntament, mos avisen que anàrem a l'Ajuntament. L'amo, que vos pillaria. Jo no me'n recordo qui eren tots els alcaldes, qui eren els d'això. El més gent és que vos feren entrar a una, per veure que havien de declarar si no portàvem res. I vos donaren un susto, tot per donar-vos el susto, perquè no ho farem això més. I tenen cor. Però mira, no sabíem on anar-hi a entretindre's. Pues tirarem sent allà al camp. Quan anava a escola, en el recreo, a què jugàvem? A què? Sí. Ai, posar el que es creia, als pilarets i els que diuen, que entonces jugàvem molt, pues se posaven el dos i dos, una davant i una darrere, aixina, tot aixina. I n'hi havia una que no tenia parella, sí. I això pegava la volta. I on se parava, l'altre se n'eixia, tornava a pegar la volta i es quedava, saps el que t'ho dic? Això per Pasqua, quan anàvem també jugàvem. Al Sant Bori, al Sant Bori.
Hi havia molts jocs d'entonces que, mira, t'entretenies. Veu moltes diferències de com crien els xiquets ara i fa 50 anys? Quan t'escriu com es criaven? Sí. Oh, bona diferència va. Bona diferència va. En què? Ara, doncs pues que tenen molta abundància de tot, molta abundància, i entonces tenien lo justetet, una pas diumenges i dos per entre setmana, i llavors les diumenges no l'havia de tocar entre setmana. El vestit me referís, sabatetes igual i tot. Penses, no és que anaves i t'ho compraves, te compraves la tela i t'ho cosies. I jo m'ho cosia tot. Comprat així n'ha fet, a última hora, ja quan ja era a casa, anava, anàvem a València i ta mare i jo, i compràvem fet, però antes, no. Qui a vostè? Jo. Jo, entonces, en tindria 20 o 22, 23, hasta no fa molt, eh? Hasta no fa molt que m'ho ha cosit. Deixem? Com va conèixer el tio Pau? Com el va conèixer? Ai, no, pues, ara en el poble tots en coneguem, saps? Però es comença a anar junts així en els amics d'ell i això, i es comença a vindre en mi i això. I jo en tinc i altres nòvios no, però a tres xics que potser pues, no és que no me feien gràcia, que també em feien, però ell és el que caigué, doncs pues mira. I quant a Jorge Mistral, es criaran junts en el carrer, perquè a ell el portaren així al poble perquè el criaren, perquè va ser madre soltera i sa mare estava en el poble i son pare era de Barcelona. Era un tio ric. A ell, sí. Així el criaren quan es va fer majoret. Son pare el posava d'ell en un col·legi, era religiós, és el que vull dir, però el posava allí. I estudia, i així vingué quan ja era majoret, i venia això, i venia sempre a mi, perquè sempre anàvem, i anàvem junts. I deia, ah, doncs pues mira, Jorge Mistral, la teua Pilar. Sí. I va seguir, pues, a ma casa venia com si fora, perquè teníem molta amistat i teníem molt això. I després, mira, se n'anà i es posà... Jo tinc una foto d'ell, aixina, dedica. I mira, i ell tinc que es casar allà en... No sé si era en Argentina. Que tinc és d'una pel·lícula, perquè és d'aixina de magos i tot això, no sé de què, perquè porta turbant aixina, saps, al cap. I sí, però ell venia en festes, en vacacions i tot, venia, així al poble, i anàvem junts. Fèiem ballar allà baix en el saló aquell que fèiem, que allà on està la finca de... A Cal Retor, al costat. Sí. Al costat de Cal Retor. Sí. Allò era un saló. Allí era el saló imperial. Era el saló imperial. Allí hi havia un escenari que allí mos feien ball, tocaven, i m'ho me tocava, i tocaven, i allí feien ball i ballàvem. I quan venia ell, pues, també, i feien teatre també. I me recordo que feren Don Juan Tenorio, i ell va fer de Don Juan. La tia Consuelo, la amiga, feia l'abuela que aixia, com si li dien, no me'n recordo ara. Doña Brígida, li dien a l'abuela que aixia. Don Juan Tenorio, que anava gent, vingueren de Real i d'un troi, i el saló que ell estava plenet. Després feien balls també, els diumenges, i anàvem a ballar. Allí ja era jo majoreta, ja festejava i estava a punt de casar-me. Però anàvem al ball. El meu home no era ballador, el meu home tocava la trompeta. I ell és el que estava en l'orquestra. I bé,
Quina música s'estilava en aquella època? Ai, doncs cançons d'aquestes antigues, que dic jo. D'aquestes modernes, no. Boleros. Boleros, tangos, vals. Sí. Sí. Però quan me diuen... Tocaven aquestes cançons, aquestes tocates, sí, però que sempre tocaven el mateix. Tinc una caixa ahí que la tinc plena de partitures d'això, pleneta. En guerra, pues, com no teníem, i així no passava res, i la gent jove, ja saps que només tenien gana de festa, se n'anàrem a fer ball una nit i estaven en guerra. I això pues, estava perseguit perquè no volien, saps? Se n'anàrem al tio Conrado allà baix, que tenia la fusteria, una fusteria, i llogàrem a un home de Montroi que tocava l'acordeón i vingui a fer-nos ball. Però encara no havíem començat i ja teníem la Guàrdia Civil allí. Això era en guerra, que no volien. I vos enviaran a tots a casa. Entonces no podia ser fer. I després que s'acaba, pues ja fèiem balls de tots els puestos, els casinos que havia costum i... Molt diferent d'ara. Tot el que no ha viscut així a tants anys, perquè jo ho penso i jo dic... Oi? I tot això ho han viscut. I ara... Pues tira, poc temps que me quedé. Jo m'agrada tot. M'agrada el cine. La tele, les novel·les, me les passe totes. A mi me xitava les dos. Ah, mama, ai? Sí, i esta nit també serà, perquè és una llarga i s'acaba tard. Que és l'última. Bueno, però la fan només dos dies, a nit i esta nit. Ah, ja ho teniu bé, ja. Perquè, vamos, aquí a les dues. Ai, però les altres les fan tots els dies. El Nadal? En això que m'han de dir, llegir també m'agrada molt, eh? Què llegis, vostè? Oh, de tot. Allà, en Barcelona, quan estava, em vas llegir, no sé si eren 12 o 13 llibres, perquè justament m'he pillat allí la... L'això hi estigui 6 mesos allí, nada más. Per dos o tres mesos que m'era ni, estigui mig any. La dolça confirmació. I vaig llegir de tot, perquè allí tenen de llibres que no tens idea. Ara me'n regalaren un per el meu cumpleaños, no, per el sant. A Maria Àngeles el tia Malín, que és així gros. Santiago Postiguillo. Regina. Ja estic a la meitat. Volia acabar-lo abans d'anar-me'n a... Per si me vaig a Barcelona, saps? Molt bé. Me'n recordo d'alguns, saps? I els tinc en la memòria també. I m'agraden. Però este, com és tot això de Roma, de quan... Ai, era en el... En el 204 i 200 antes de Cristo. I tot això, doncs, pues, m'agrada totes les històries. Ara, quan no tinc que cosir, ho m'entretinc llegint. Ah, i és Nadal. És Nadal, doncs, pues, eren bonicos perquè sí que s'ajuntaven tota la família. Tots, encara que visquerien fora, tots pararem a casa. Tots. I mon pare es posava tot d'ample així, no, només volia que estigueren tots. I ho feia, i tot, igual que per festes en els bous. Oh, el meu germà era molt aficionat als bous. Era locura. I me'n recordo que un dia teníem a tota la família allí, venien els de fora i tot. Era un dia d'entrar. I estem esperant-los per dinar, estem esperant-lo per dinar i ni venia ni venia. I l'entrada s'havia acabat. I mon pare, xeste xiquet,
Va, que sempre vaig fer a mi quedar mal, no sé quantes vegades. Però ben cert és que es posa darrere de la porta i la corretja en la mà. I és que s'havia escapat una vaqueta. I se n'havia anat ella a veure si la recuperava. I se n'havia anat a replegar-la. I quan entrà, pues, li donarà un rap a polvo. Claro, ell vol que estiguen tots. I ara cuinant? Així era així. N'hi ha que sí, que se troben fet. Jo la cuina no me faig. Per això te dic, jo ara estic a soles i per haver-me de fer algo, no, jo ho pense, i... però me ho fas. Tinc que fer. Jo per això, si estic allà en Barcelona, jo allà no fa res. Me ho donen tot fetet, només fas el meu llit i au. Jo allí estic, doncs, encantada de la vida, però i si em vull callar, vull morir-me, sí. Si se'm vull allà, la donem pa casa i... Trobem morir-me, sí, pa casa. Per menys de final les donaria. Pues allà em vaig llegir 12 o 13 llibres. I quin són el tipus de llibre que més li agrada? Home, allí cada un era d'una cosa, és el que t'ho diré. Vaig llegir una que se deia Les mujeres d'Àfrica, que eren matrimonis d'aixòs ricachons, que el matrimoni s'anava a l'Àfrica a explorar i el que passaren i el que feien. Unes paraules en valencià i el llis prou, mira. Sí, quan llis que xina algo en valencià, la tia Malin fa, mira-la, com si... Ella era el llis com si estiguera, jo dic, és que no trobe, saps que no? Dona, a lo millor alguna paraula llegiré que no serà com toca, però el valencià sí, ja el que vull dir, que era, se posava ordenadint el tio Paco Modilla, el meu cosí, que així és cosí meu. I després ell se ho deixà i ho agarrà, el meu home, però quan el xiquet, quan el meu Juanito era ja, saps, major per poder agarrar el camió, i varen seguir a Xina molt de temps, d'ordenades, anaven el tio Juan i ell, pare i fill, anaven en el camió i feien d'ordinari i després se ho deixaren. Sí. Què era això de l'ordinari? Sí. Què era això de l'ordinari? Ai, doncs pues mira, hi havia en València un hostal que diuen, i en aquest hostal és que anaven a València com cotxes, no n'hi havia com ara, per anar-se en seguit. Pues compraven, fent la compra que havien de fer, si era així una volta a volta i tot això, la deixaven en l'hostal així. I ells, el camió, se parava en l'hostal, ho carregava, ho duia allí, així al poble, i ho repartia.